Buenas noches. Am inglos, nu se dic, cam o zic. Good night! Good night! Bueno, intentarem fer una petita mostra de lo que se glosa en menorquina. Moltes coques, qualcuna a lo millor no l'ha vist mai. La qüestió és que no han de deixar perdre les carreres velles per les novelles. Han de conservar la naturalesa, el més guapo del món. Molt bé. Molt bé, molt bé. Bravo! Reportatges d'esguat.